Estimat món, al final no ens hem entès. Jo no serveixo per seguir les teves normes, les normes de la vida. Estic saturada i molt cansada de viure. Sé tot el fantàstic que hi ha en el món, però no serveixo per ser-hi. Només faig mal a la gent. És hora de dir-nos adeu. I que et quedis amb el meu cos. Te'l dono. Tu guanyes. Queda tal. No mereixo res, ni a mi mateixa. Pel que fa a l'ànima, castiga-la molt, tortura-la i fes-me pagar tot el que he fet. Et dono tot, el meu cos i la meva ànima. Em rendeixo, no puc més. M'enfonso dia a dia en aquesta foscor que m'absorbeix. Gràcies pel bo que m'has donat, però en la balança no pesa prou com per seguir lluitant. Heu guanyat tots, la culpa, la frustració, la baixa autoestima, la taca fosca, l'ansietat, la tristesa. Teniu el premi gros, una vida més que us endueu, una medalla més per la vostra estanteria. Vaig dir que no m'agenollaria davant vostre, però no només m'agenollo, sinó que m'humillo perquè pugueu trepitjar-me i maltractar-me tot el que vulgueu. Vaig tenir fe quan vaig entrar i conèixer professionals. Tenia una llum, us ho juro, però el que havia de ser uns llocs segurs i una bombolla on sentir-me més segura i salvada, ara ja no estic segura. No tinc confiança. M'han trepitjat sobretot els més professionals. Potser he de fer una bogeria, ja que en la bogeria es troba la llibertat. És hora de ser lliure. Els meus silencis amagaran secrets i paraules, però la veritat sortirà a la llum tard o d'hora. Aquest serà el meu darrer comunicat. Si no hi ha confiança, no hi ha seguretat, de llibertat d'expressió, i amb la por m'ofego. He anat analitzant el que m'han dit els experts els darrers mesos, així com familiars, amics, coneguts, per veure realment si visc en una doble realitat, si estic, com diuen, boja o simplement veig coses que els altres no veuen. A les darreres setmanes, i amb la incomoditat que em suposa veure els diferents especialistes, he optat per quedar-me amb una frase de Don Quijote, quan li deia al Sancho: cambiar el mundo, amigo Sancho, que no es locura ni utopia, sinó justícia. Sempre he buscat justícia i millores socials en tots els àmbits. Si te llaman loco por seguir tus sueños o justicia, demuéstrales que lo tuyo no tiene cura. Quan prenc una decisió, la faig treballada i conscient. Deixeu-me descansar, deixeu-me morir tranquil·la, deixeu-me enfonsar-me. A poc, pas a pas, en la discreció i el silenci, aniré avançant i treballant amb el meu objectiu de justícia, poder descansar. Avui ve un dels capítols durs. Després de molt pensar, m'ha costat molt decidir-ho, llegiré una part de les cartes de comiat, com li he fet a moltes persones, és a dir, amics, família, la meva parella. Llegiré una part d'elles amb la introducció que vaig fer. I, bueno, aquestes cartes les vaig fer per la data que estic veient abans d'un dels intents que vaig estar a l'hospital, i les tenia també digitalitzades, que a vegades en alguns vídeos veiem imatges mig plorant. Això és perquè les estava digitalitzant totes aquestes cartes, llegint-les per si de cas perdien o el que sigui, que hi haguessin aquestes imatges. Com bé deia, em veurem amb el micro perquè se m'escolti bé. És una cosa dura. Jo miro per allà i la càmera està allà. És un desastre, ho sé. Però bueno, trec energies, no sé d'on. Bueno, sí, les trec del lloc que faig aquest vídeo, que és des d'un poble que m'ha vist créixer, envoltat de pomeres, d'un riu i una platja preciosa, en un moment que
necessitava desconnectar i bueno, sortir una mica i tornar a una part de les arrels, dels dius que he passat aquí, i alhora hi ha molta nostàlgia i des d'aquest lloc doncs us llegeixo això. Part de les cartes de comiat, pujarem una mica al micro, s'escoltaran potser cotxes de fons, ho sento, era que trec l'enfoque de les casilles, que queden fatal. I res, començo. Va ser finals de maig, no diré dates perquè tampoc importa gaire, però va ser a maig, finals de maig. Fa temps que ja no prometo coses que no podré complir, i això inclou la meva millora amb la meva salut mental. No vull donar esperances i sentir-me culpable d'il·lusionar el meu cercle familiar. Van dir que ara tenia un filtre, unes ulleres, els especialistes, que no em deixava veure la bellesa ni adonar-me de tot el que la vida m'aporta. Però i si no les porto? I si realment estic veient tot sense filtres? S'ha descrit de tantes maneres la depressió per viralitzar el que patim. Centenars d'escrits que cada una de les paraules defineix amb exactitud el que fa por del que sentim i vivim. Que la meva llum s'apagui no vol dir que no agraeixi cada segon dels meus 29 anys viscuts. Cada dia ha sigut un aprenentatge, però valorar el que t'ensenya la vida, les experiències o la gent no fa que la decisió de marxar i deixar tot enrere em desaparegui. He viscut una bona vida. He tingut una sort molt gran que molts haguessin desitjat des de que em vaig plorar quan em van picar el cul, o això crec jo, aquell 1 d'agost del 94. He pogut veure món, aprendre a conèixer gent que em marquen i altres que és millor oblidar. He vist la maldat als ulls dels envejosos i l'amor als ulls de la bondat. He creuat món, menjat de tot i he fet activitats de tot tipus que mai m'hagués imaginat. Fent un repàs de la meva vida, als àlbums veig una nena, una adolescent i una adulta que tenia tot, però la vida és capritxosa i mentre gaudia d'aquells moments, en realitat no estava valorant ni absorbint-los ni gaudint-los. I és que era això, creia gaudir-los. Amb els anys, sense saber com vas aparèixer tu, la taca fosca, que a poc s'anava alimentant de mi, sense ser conscient que ella creixia dins meu, el virus ja era dins. La part fosca ja era en mi. No crec que em quedi res per viure, o potser sí que em queden masses coses. Si tinc que triar, l'únic que trobaré a falta d'aquesta vida són les abraçades. Vull que em perdonin si marxo, i sé que amb el temps ho faran. Entendran com em sentia i el perquè dels meus actes. Sé que patiran i les llàgrimes inundaran els racons de la casa que m'ha vist créixer. Estic agraïda amb tots. Els estimo molt i si el meu cos físic no està, sempre estan en les petites coses, en els records. Soc tan única que em veureu a cada pas de la vida. Si marxo m'estalviaré veure, per exemple, a la Déu de les coses. Però no patiu, que quan arribin les cuidaré jo. Al final no m'estalvia de tenir un dels adeus. Carta a la meva família. Hola, família. Sé que l'últim que voldríeu llegir és aquesta carta, però ha arribat l'hora de dir-vos adeu. Sou una gran família i he tingut la sort de poder viure-la al vostre costat. Tants anys de patiments desapareixeran per fi. Descansaré i pensaré en vosaltres des d'on sigui. Seré el vostre àngel que us guiarà des d'on vagi. Perdoneu, és que estic tremolant. No l'havia llegit des que la vaig escriure. Vull agrair-vos tot, cada segon i cada minut de la vida al vostre costat. M'emporto tot lo bo i també lo dolent. La vida consisteix en tots els moments viscuts sense discriminar cap. Gràcies, gràcies i gràcies per la vostra paciència i amor. Soc conscient que ara no entendreu res i sentireu certa culpabilitat per no haver fet més, però ho heu fet tot.
i estic molt agraïda. No teniu la culpa de res. Estava malalta, estic malalta i no podríeu fer més. Heu fet molts passos i m'heu donat molt de suport durant tot aquest temps. Marxo donant d'herència el meu cor i la meva ànima, repartint una part a cadascú de vosaltres. Mama, agraeixo tot el que vas fer des del moment que vas saber que estaria dins teu. Ha sigut una bona mare i supercarinyosa. M'encantaven les teves històries de la Lolita abans de dormir. M'has aportat molts valors i ensenyances. Cada dia has estat una aventura. M'encantava quan em recollies al col·le abans per anar a dinar fora. Saps que fas els millors plats del món i cuines millor que ningú. I que ens has ajudat sempre que ho hem necessitat. Aquesta carta no es basa en resumir-me aquests records, sinó en aprendre a dir-te adéu. Sé que serà un fins aviat. D'aquí molts anys ens trobarem. Però el meu cos no estarà. Trobaré a faltar les teves abraçades càlides i els teus petons. Gràcies per ensenyar-me aquelles nanes familiars que m'hagués agradat algun dia cantar-les als meus fills. Ets un sol. Les ulleres. Ets un sol i espero que aprenguis a viure sense mi. Escriure això no és fàcil. Mentre t'ho escric, el cor se'n parteix en milers de trossos. Cal per descansar, fer mal a tanta gent. M'he replantejat viure en l'eterna felicitat i tenir la generositat de donar-vos al meu cos més temps i la meva ànima. Al principi em sentia culpable i egoista, però he decidit prioritzar-me i fer allò que necessito fer, que és descansar. Hi ha molts que guanyen contra això. Al camí perden batalles, però opten per la victòria, i guanyen la victòria final. Jo sento que no sé guanyar ni les batalles ni la victòria. He utilitzat el sentit comú i he pensat les 1000 estratègies per guanyar. Volia un cop més ser una de les millors i que se'm donés bé guanyar. No sempre és possible i em dol més que ningú perdre aquesta batalla. He sigut molt afortunada de viure cada segon amb vosaltres. Sou increïbles com a família. Mama, ets molt intel·ligent. Per entendre, encara que et costi. Encara que et costi has d'entendre. Vull que visquis, somriguis i siguis feliç, perquè tens 1000 motius per fer-ho. Més motius per ser feliç que per sentir nostàlgia pel meu adéu. Tallaré un moment. Papa, estic molt orgullosa de fins on has arribat. Per mi ets un dels millors regidors de la història de Sant Fos. Recordo els milers de cops que t'he desitjat sort en aquells matinades en el que el despertador de la feina et sonava. L'home de la casa marxava i jo anava corrent al llit de la mama dormint vella a les 5 del matí per cuidar-la. Compliva la meva missió com l'hereva de la casa. Amb tu he compartit la passió per la política, pel poble i per una nena el papa és el papa. Això és així. Em sap greu si en algun moment t'he pogut decepcionar amb el tema de la carrera o no implicar-me més amb la política. Em sabria greu que t'hagués decepcionat. Si és així, vull demanar-te milers de disculpes. Gràcies per esforçar-vos en cuidar-me a cada moment. No heu fet res malament. La que rendeix sóc jo, recordeu-ho. Una persona independent de quasi 30 anys que de manera conscient sap que hi ha batalles i guerres que no guanyarà mai. Si hagués de definir la nostra família seria com una família de comèdia. Podem riure i als 5 minuts matar-nos. Hem sigut oberts i sempre ens hem dit tot.
ens hem basat en la confiança i en l'amor. Potser hagués sigut més fàcil no aparèixer aquell 1 d'agost, però el destí és així i tenia que conèixer els millors pares del món, que m'han ensenyat valors i m'han fet conèixer món i molta gastronomia. Ens agrada molt xinxar-nos i hem fet pinya quan les coses s'han posat difícils. Totes les històries tenen un final, però encara que marxi, això no és el vostre final. És un nou principi per vosaltres. Penseu que em trobareu amb les petites coses, com bé us deia. I sempre estaré present en algun moment o altre. Us estimo i això és impossible de canviar. Això no canviarà mai, us ho prometo. I aquest amor sempre serà etern. Tingueu la valentia que jo no he tingut. La generositat que ja no podré posar en pràctica i apreneu a perdonar i seguir sent una pinya. No vull oblidar-me de parlar del regal que vaig rebre aquell 14 de setembre del 99. Un germà que feia mesos que demanava i al qual he gaudit un quart de segle. A vegades he sigut una mica mama, però aviat vaig aprendre que un germà és el millor tenir-lo d'amic que d'enemic. Els anys ens han distanciat, però encara que ens hem barallat més sovint del que a mi m'agradaria, sé que ens estimem i sempre hem sigut una pinya, el germans Rico, el clan Rico. Potser no he sigut la millor germana ni filla, però he fet el possible per ser-ho. Agraeixo cada baralla, crit, riure, silenci i moment amb vosaltres i amb l'esquís, 2 preciositats que són la llum i la vida i que van ser els millors membres que podríem adoptar a la nostra família. A poc, aquest adeu arriba al seu final. Així que deixeu-me fer unes petites peticions. Estigueu units, perdoneu-vos sempre que calgui. Penseu en mi amb nostàlgia i per somriure, no per plorar. Recordeu que estaré amb vosaltres amb un tros de la meva ànima que anirà a cadascun de vosaltres. Estaré a dins dels vostres cors. Compliu somnis, feu una vida única, sense por, amb la valentia que jo no he tingut. I així, quan ens trobem d'aquí molts anys, em pugueu rastregar lo tonta que vaig ser marxant tant d'hora i que em doneu molta enveja. Quan trobeu a faltar la meva veu, escolteu algun àudio o vídeo. És la part positiva de les tecnologies. Sobretot recordeu les abraçades, petons i els us estimo que us he dit. Per cert, sabeu que el que més trobaré a faltar són les abraçades? M'encanta sentir la vostra calor i olor. Era com una dosi d'energia increïble. No sabeu el poder que pot tenir una abraçada. Per cert, podeu parlar amb llibertat del que m'ha fet marxar. Si això ajuda algú, us estimo ahir, avui, demà i sempre. Fins aviat, família Rico González. Aquesta filla, germana, s'acomiada des del cor i l'ànima. I no us oblidaré mai, us ho prometo. Ara toca la part més dura. Adeu, mama. Adeu, papa. Adeu, tete. Us estimo. Postdata. Sí. Allà dalt tinc molts que em cuidaran i els explicaré com ha anat tot aquest temps i també m'ensenyaran a cuidar-vos des del cel. Aquesta era una part, lògicament molt petita, de les cartes de comiat. M'està costant una mica molt fer aquesta part. Així que la dividiré en diverses parts. A la propera tinc les cartes de Pal Branco, l'Aki i l'Akiva. I per Javi. No també tinc d'amics i costelles, però a la propera part em centraré en ells. Encara que
el de l'equip pràcticament. Encara que el de l'equip pràcticament ja no és vàlid. Però, bueno, la llegiré igualment perquè forma part dels textos. Disculpeu per la imatge que dono, però, com bé vaig dir, és una de les parts més dures, que no tenia molt clar si fer o no fer, perquè era algo molt íntim que potser podia recitar en qualsevol moment. Ara que s'ha fet públic, si decidís fer alguna borrada, que esperem que no, hauré d'escriure de nou unes cartes millors. Si em desprenc d'elles ja és com que les aparto, les exposo, ja estic fent un pas endavant. Gràcies un cop més per escoltar-me i, com vull dir sempre, no tingueu por. Ja ho sé que ho dic sempre, però m'agrada recordar-vos que no tingueu por, no viviu d'imatges ni de xorrades, ni d'hipocresies ni de res. Sigueu vosaltres mateixos, lliures, mentre no falteu el respecte a ningú, com a lliçó final. Gràcies i un cop més el suport que estic rebent a cada un dels vídeos, les subscripcions, els m'agrada, tot m'ajuda i em motiva a tirar endavant. I ara adjuntaré un text final amb la paraula del dia. La paraula del dia és acceptació. Hem d'aprendre a acceptar els reptes que ens posa la vida i les circumstàncies de la vida, tant sigui com per part meva i assumir els meus límits, com l'acceptació per part dels que m'estimen, que potser algun dia faig alguna solució que no els agrada, o acceptar que potser no hi ha solució. Esperem que sí, donaré un toc així esperançador, però acceptació, acceptar les coses.